La rosa de paper, Vicent Andrés Estellés. Ella tenia una rosa. Una rosa de paper. D'un paper vell de diari. D'un diari groc del temps. Ella volia una rosa. I un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu. La primavera també. També passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa. Una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després.